contínuament vagin posant traves i creix. Hauria de ser regidora per l'ambient hostil que hi ha. I vaig respondre que no. I Josep Maria Tubau serà el nou regidor de Guanyem a Sitges a l'Ajuntament en substitució de la seva cap de llista, Lorena Lucas, que va renunciar a l'acte de regidora per motius personals durant el ple del mes d'octubre. Tot i que d'entrada la formació no tenia clar qui anava a assumir el relleu al consistori, l'assemblea de Guanyem va decidir ahir que seria el que anava de número 2 a les llistes a les passades municipals. Tot plegat en unes eleccions en què la formació va obtenir només un representant, després d'haver estat al govern amb dos regidors durant el mandat passat i enmig d'un llarg debat intern per escollir l'ordre de la llista electoral. Així, Josep Maria Tubau, que és militant de la CUP, prendrà possessió de l'acte de regidor durant el ple de novembre de Sitges, previst per dimecres 29 d'aquest mes.